Aquesta és una gravació de Consciència i Psicologia Integral per realitzar una sessió guiada de Mindfulness. Per a més informació, visita el web conscienciaipsicologiaintegral.cat. Situa't en una postura còmoda, ja sigui assegut en una cadira o coixí de meditació. Procura que l'esquena estigui recta, amb un lleuger estirament, però sense excessiva tensió. També pots realitzar la meditació estirat, però si creus que t'adormiràs fàcilment, és recomanable que la facis assegut. Pots tancar els ulls o deixar-los lleugerament oberts. Per començar, porta la teva atenció a la respiració. Distingeix la diferència entre la respiració i la consciència d'estar respirant. En aquesta meditació, es tracta d'observar la respiració amb atenció plena i de prendre consciència de quan l'atenció s'allunya de la respiració. Suaument, dirigeix la consciència a les sensacions corporals que produeix la respiració, especialment a la zona abdominal. Observa el moviment que es produeix a la panxa a cada inspiració i a cada expiració.
Segueix amb l'atenció posada a les sensacions físiques de la respiració a la zona de la panxa. Aquest és el fenomen al que has decidit prestar tota l'atenció. Procura observar aquestes sensacions amb interès i curiositat, com si fos la primera vegada. Observa com succeeix la respiració tal i com és a cada moment, sense intentar canviar-la. Hauràs notat que l'atenció s'allunya moltes vegades de la respiració. En comptes d'estar plenament enfocada en la respiració, es dirigeix cap a sorolls, records, sentiments, altres sensacions físiques, plans, judicis o pensaments. Aquest és el funcionament normal de la ment.
No és cap error ni cap fracàs. Senzillament, pren consciència d'on ha anat la ment i delicadament redirigeix l'atenció a la respiració.
Si t'adones que l'atenció ha deixat d'estar centrada en la respiració, identifica on ha anat. Amb una actitud compassiva, retorna la consciència a les sensacions físiques que produeix la respiració. Torna't a interessar-t'hi com si fos el fenomen més important en aquests moments. Observa el flux de la respiració i cada petit canvi que es produeix al cos. Potser un petit canvi de temperatura quan l'aire entra pel nas, o la dilatació de la panxa i el tòrax en la inspiració, o el lleuger enfonsament del pit en l'expiració. T'adonaràs que sovint emergeixen pensaments sobre el passat i sobre el futur,
imatges o emocions d'inquietud o avorriment. Pren consciència del contingut en el que s'ha embrancat la ment, però persisteix en el propòsit de tornar una vegada i una altra al present a través de la respiració. Encara que els pensaments o imatges resultin molt atractius, recorda que el teu propòsit és fer consciència del moment present tal i com és.
Observa com ha canviat el teu estat general des de l'inici de la meditació. Probablement podràs notar una major serenitat i pau interior. Observa com és ara la teva relació amb la respiració. Gaudeix de l'onada que la respiració produeix al teu cos. Gaudeix d'aquesta sensació fins que soni el gong.
Aquesta gravació ha estat realitzada per Roser Tordera, amb la inspiració d'una meditació de l'Instituto de Psicología Integral Baraca. S'ha realitzat a l'obrador de so de Cal Masell amb l'ajuda del Martí Ballús. La música utilitzada és d'Ani Choying Drolma, concretament la cançó Om Mani Padme Hum, del disc Inner Peace One. Per a més informació, visita conscienciapsicologiaintegral.cat.